L'accés al nucli de Tercui dins del municipi de Tremp es troba en un estat deplorable. Per aquest motiu, des del consistori s'ha fet una licitació per millorar la carretera. Hi ha zones que estan malament, però al final és la priorització de dir aquesta està molt malament però està intransitable. Hi ha altres zones que estan molt malament i lluitem per anar buscant recursos perquè l'aigua i els accessos a nuclis és la prioritat. I de fet és això, totes les subvencions que es demanen, la majoria van encaminades cap aquí, perquè realment és un problema i s'ha de vetllar per la gent pugui accedir als nuclis on viu en unes condicions dignes. Les obres començaran aquesta primavera. En total s'arranjaran uns 2,5 quilòmetres de carretera. Ara només quedarà pendent l'accés a través del riu. L'altra lluita també és aconseguir fer un pas en condicions, perquè quan baixa molta aigua s'inunda i queda també inutilitzat, han de passar per més amunt. Les obres es finançaran en un 70% a través de subvenció i la resta amb recursos propis de l'Ajuntament de Tremp sobre un pressupost total d'uns 82.000 euros. Tremp és el municipi més gran de Catalunya i això fa que tingui molts quilòmetres de carreteres i camins que depenen de l'Ajuntament, fet que fa que el manteniment sigui tot un repte i molt costós.